No, doncs això que us deia, no? Ara que ningú pot negar, ara que ningú pot negar que el país també, igual que el camp de Catalunya fa 100 i escaig d'anys, va quedar arrasat, en aquest moment el nostre país, Catalunya, està passant per grans dificultats, ho dèieu també, ara hem de recordar aquella lliçó de la història de que junts ens en podem sortir, cadascú pel seu compte, segurament ens anem al precipici. I això els primers que ho han d'aprendre són els que estem en la política i a partir d'aquí tothom. I aprendre que això costa molt, però que a vegades és l'única salvació.